dia. Gràcies per estar així amb nosaltres i gràcies a la universitat, com ja hem dit moltes vegades, no? Per donar-nos aquest espai i aquest temps per a compartir les experiències. Jo vinc a parlar-vos de la Facultat de Biològiques, de Ciències Biològiques. Vale, està la projecció, no me fiava del tot. Com podeu veure ahir a la projecció, en el programa d'innovació que tenim nosaltres, el que fem als centres, és un programa que té una història que es comença en el 2003, quan alguns centres vam començar a fer els grups PIE, els grups de pilot d'innovació, per a plantejar-nos què podia significar a nivell d'aula tot això de Bolònia. Alguns que ens ho creiem, el que era Bolònia, el que era el treball de competències i el que era l'adquisició de coneixements. Com a mi m'agrada molt dir en el tema dels biòlegs, i quan diga biòlegs entengueu estudiants, egressats, persones que estan en la Facultat de Biologia, tant si són del grau d'ambientals com de bioquímica, el de biologia, són biòlegs, són de la casa de la facultat, per a no dir les quatre. Aleshores, a mi sempre m'agrada dir que es tenim que oferir als estudiants saber i sabor. És a dir, les dues coses, no? Coneixements i competències. Vam començar a treballar en aquest ambient de treballar coneixements i competències i vam començar a dissenyar unes activitats sempre enfocades a dintre del que és el projecte d'innovació, a treballar les competències, perquè els coneixements ja venen de les pròpies assignatures, i sobretot també la interdisciplinarietat. En aquest sentit, doncs, hem anat elaborant tota una sèrie d'activitats que venen a estar dintre del que és el projecte marc de la facultat. I com teniu ahir en la diapositiva ara actualment, des del centre participem els quatre graus de Biologia, Bioquímica, Ciències Biomèdiques, Biotecnologia o Ciències Ambientals, i el màster en Biodiversitat, Conservació i Evolució i el màster en Paleontologia Aplicada. Diguem que són els nínxols d'estudiants en els que d'alguna manera participen en tota una sèrie d'activitats que tenim sol·licitades en el projecte, que les teniu a la part de la dreta, i que tenim catalogades com formació oberta en totes aquestes activitats, com per exemple la primera que diu conferències, en les que moltes de les conferències, perquè venim a tindre també al llarg del curs doncs, una conferència setmanal o com a molt quincenal, doncs, les conferències, per exemple, són obertes a tot el públic, són obertes a tanta estudiants de tots els graus, com PAS, PDI, gent que pugui estar interessada, si s'enteren els majors de 55, si s'enteren la gent dels instituts que tenim per als voltants, que a vegades venen a escoltar-nos, però moltes vegades les conferències formen part d'alguna assignatura en concret, en la qual cosa estan també associades a un tema que és el propi de cada assignatura, no? Siga pels conceptes o per el que siga. A banda de conferències doncs, tenim les visites a museus, els cinemes, cicles de cinema, etc. Després tenim un altre apartat que és el de transferir coneixement, en el que tenim l'apartat més significatiu, potser el de congressos i jornades, perquè integrat amb la dinàmica diguem, dels graus o dels màsters, fem congressos d'estudiants en els que els estudiants elaboren els seus materials per al congrés. En l'última diapositiva presentaré un exemple, el del grau de Biologia, i aleshores ahir desenvolupem tota una sèrie, clar, està clar, no? de competències, o tenim també, per exemple, projectes que estan associats a la metodologia APS, com el BioAPS, o activitats relacionades al Museu d'Història Natural, que des de fa un parell d'anys llargs tenim ja també inaugurat allà en el campus i que ens permet fer aquest tipus d'activitats que no estan integrades en assignatures, però que sí ens serveixen per a fer treball en competències i normalment sempre de forma interdisciplinar. Són els dos enfocaments vitals que tenim en el projecte. Després tenim una activitat que diem Aula Natura, que és, estem en la Facultat de Biològiques, és anar a la natura a fer classes, són les excursions docents, que ahir la novetat que van implementar en el seu moment i que ha tingut molt d'èxit i que és molt rendible, tant econòmica com docentment, com acadèmicament, és que les activitats avui en dia les fem interdisciplinar, les eixides, és a dir, no se'n va una... Els alumnes de segon de Biologia, per exemple, no van al medi natural a estudiar zoologia, sinó que van en els professors de zoologia, de botànica, de geologia, de les assignatures del mateix nivell, per a anar al medi, veure una visió global de lo que és el medi i després, clar, la part que siga de laboratori o la part que siga temàtica, doncs la poden desenvolupar després en els seus laboratoris, en les seues pràctiques de laboratori, però diguem que intentem donar també aquesta visió
de la biologia com un conjunt, no? No està compartimentalització en assignatures que en cap grau, en cap aspecte de la ciència existeix, no? Però que moltes vegades l'alumne, si no li ho remarques, si no li ho fas veure, pues, intenta dir, ah, si aquesta pregunta és de bioquímica, no és de genètica. No, és de biologia molecular, no? Pues intentem treballar aquest aspecte. I en el que és les aules natura, el que fem és això, sortir els companys dels diferents... les diferents assignatures conjuntament amb els estudiants per a donar aquesta visió global. Laboratoris virtuals és una altra activitat en la que intentem donar de forma innovadora pues, les pràctiques de laboratori, que com ja sabeu, pues, que moltes vegades necessitem de, per raons de temps per a poder fer el protocol o per raons de, econòmiques o raons de disponibilitat o inclús normatives de manipulació d'animals, pues, utilitzar entorns virtuals per a poder dur a terme la pràctica. I després, per últim, ja us comento simplement que en tots els graus, en el màster, pues, sobretot en els graus, tenim jornades de valoració en les que al final de cada curs ens plantegem, professors i estudiants, com han anat les activitats que formen part del projecte i com han anat les assignatures que els ha semblat als estudiants, els continguts, la forma de portar les assignatures endavant, laboratoris, etc., per a que puguem tindre aquest feedback des dels estudiants de veure en què podem millorar, o tenim també les jornades d'orientació en les que utilitzem un espai i un temps comú per a, pues, per exemple, als estudiants de tercer i quart, orientar-los respecte, quan estan en tercer, respecte al TFG, quins tipus de TFG i com es poden fer, als estudiants de quart, presentar-los la... el ventall de màsters que tenim, que ofereix la facultat, i altres que no estan directament ofertats per la facultat, però que sí que diguem que participem per a que puguen preguntar als directors de màster, puguen interessar-se sobre el contingut dels mateixos, etc. O també, per exemple, en quant a l'orientació, pues, portar a persones que estan treballant en el camp de la biologia, que estan treballant, que estan ja inserts en el món laboral, per a que els expliquen. Intentem que vinguin persones joves que hagin sigut emprenedors, que han muntat la seva empresa, per a que es donin aquesta visió de com es poden fer aquestes coses. Intentem que vinguin gent que està treballant en empreses més grans, que estan assalariats per aquestes empreses, per a que els expliqui també com han pogut trobar el seu nicho, de moment el seu nicho laboral. I també, clar, venen representants de l'OPAL que s'ofereixen, pues, tot el catàleg d'activitats, encara que ja és en quart i l'OPAL col·labora amb nosaltres des de primer, pues, és el moment en el que els estudiants es comencen a notar la necessitat i el moment en el que els fem tot això. Com podeu veure, pues, tot això és tota una sèrie d'activitats que fem, que les fem en tots els graus, en dos màsters, i que les focalitzem, ja vos ho he dit, vull ser repetitiu per a que quede constància, les focalitzem en treballar les competències, que els alumnes desenvolupen les seues competències i treballar la interdisciplinaritat. Bé, a banda de totes aquestes activitats, que seria, bueno, també no ho he dit en la diapositiva anterior, esta vesprada us parlarem una pincellada sobre el tema, però també participem com centre del campus de Burjassot en el projecte d'InnoCampus, en el que diguérem que este treball interdisciplinar bota de l'orbital de lo que és el centre a l'orbital que és el campus, i entre tots els centres que estem allí en el campus, si no recordem mal, som sis, pues, pretenem i fem activitats que puguem participar estudiants PDI de tot el campus, i el qual també és molt enriquidor perquè estableix aquestes xarxes d'interrelació. No? Bueno, pues, a banda d'aquests dos projectes de centre, simplement nomenar-vos, perquè no és ara el moment tampoc, que també, evidentment, hi ha tota una sèrie de projectes d'innovació docent que desenvolupen col·lectius, grups de professors i estudiants de la facultat. Ahí teniu el llistat, no és per a que el llisgueu, simplement per acompanyar a les paraules, que no siguin elles a soles les que estan així. Teniu el llistat de activitats que fem, i aleshores moltes d'aquestes activitats, com que també treballen les competències, doncs les tenim, diguem, com a germanades, com integrades amb el que és l'activitat del centre, el treball de competències. Intentem que tot siga una activitat més o menys coordinada i col·laborativa. I ja per acabar, simplement dir-vos que en el cas, per exemple, del grau de biologia, el que fem és
en paral·lel a el que s'està donant de coneixements en les classes, intentem donar als estudiants això que en el seu moment vam anomenar com un programa d'adquisició de competències, un PAC, programa d'adquisició de competències com a biòleg, que consisteix en, d'alguna manera, controlar que a l'estudiant li estem donant aquest treball en competències, li estem oferint i coordinadament treballar les competències. En aquest sentit, simplement dir-vos que quan un estudiant entra al grau de biologia, en la jornada de presentació del grau ja li diem que en primer té que fer un treball en grup que pot ser o bé un pòster o bé una elaboració d'un treball, un vídeo educatiu en valencià. Aquesta activitat de pòster o vídeo la presenten en un congrés d'estudiants en el que també participen els estudiants de segon, perquè els estudiants de segon en grup també fan un treball que és un seminari. En tercer curs fan un treball associat a una assignatura que és un... Primer fan en el laboratori fan la recopilació de les dades i posteriorment fan un article científic i en quart fan el treball fi de grau, en la qual quan un estudiant ha fet els quatre cursos d'una manera organitzada i col·laborativa entre els professors, perquè si un estudiant fa un seminari de genètica, la nota de l'activitat seminari es reparteix en totes les assignatures de segon, la mateixa nota, ens repartim als estudiants per a fer seminaris entre tots, ho presentem en el Congrés, com us he dit. Bueno, doncs, quan un estudiant acaba el grau, ha passat per l'elaboració d'un pòster o d'un vídeo tutorial o un vídeo de tema educatiu, diguem, l'elaboració i presentació defensa d'un seminari, la redacció d'un article científic i l'elaboració del seu TFG, en el que esperem, i per les dades que tenim, que són indirectes, esperem que en aquest TFG l'estudiant estigui ja preparat per a tindre una certa idea de com fer-lo, perquè ha entrenat fent un pòster, fent un seminari, fent un article científic, i hem estat entrenant-lo, ell ha estat entrenant-se en aquest tipus de competències de redacció i de recollida d'informació. Bé, tenim dades indirectes de com funciona això, perquè veiem com mouren els estudiants i per enquestes que es passem als estudiants, si acaso després en el debat ja parlarem d'això, però ens queda el tema que ha llegit abans també i que no vull entrar ara en aquest moment a plantejar-lo, però després igual si de cas, el tema no ja del reconeixement, no ja de la recompensa, sinó del reconeixement de l'activitat. Perquè fixeu-vos que en el grau l'estudiant fa moltes coses de treballar en competències i això li queda a nivell personal, de que diguem, creiem que li han donat una formació més completa que si no ens haguem dedicat també o en tant esforç a treballar les competències. Però ell, avui per avui, no té un reconeixement acadèmic com és les notes de les assignatures, no té cap informació en el suplement europeu de títol de que té diferents competències treballades i assolides en un grau o en un altre, que seria el gran repte que tindríem com a facultat i jo crec que com a universitat. I bé, en això acaba i si voleu després ja parlem.